Enguany, la formació de la xarxa Òmnia, la formació inicial de l'acollida, la que hem dissenyat per tal de que els nous professionals de la xarxa es puguin integrar a la seva quotidianitat amb més facilitat, la fem cada 6 setmanes. D'aquesta manera escurcem molt el temps i qualsevol persona que arribi a la xarxa pot integrar-se i funcionar des del primer dia en xarxa, en companys i amb un gran equip. Aquesta formació està a càrrec de l'oficina tècnica de la xarxa Òmnia, però compta amb el suport de l'oficina de dinamització i, òbviament, amb la presència dels tècnics del Departament de Governació i Administracions Públiques. Aquests programes una mica més complexos, doncs està molt bé, perquè si et van guiant i a vegades et poses sol i et perds i perds massa temps i així doncs anem una mica més al gra. La feina és molt bona, primer perquè és en xarxa, primer perquè hem unit una universitat en xarxa amb una secretaria en xarxa i amb persones que estan donant xarxa a la gent. I aquesta unió ha de ser positiva. Personalment m'ha semblat molt enriquidora amb el treball que hem fet amb els diferents companys i companyes, no? Al final en les idees coincidimos, las buenas ideas las compartimos, se han de trabajar. Doncs bé, és que en el fons treballem per lo mateix i per tant me poden aportar doncs tota la seva pràctica, tots els seus recursos i jo doncs també. Manlleu i a qualsevol lloc, vull dir, ara Manlleu també ja és una mica grandet, té molts habitants i bé, considero que feia falta. I està molt bé perquè dona opció a gent que no té el recurs de tenir un ordinador a casa seva i vull dir, si tens un dubte també que te l'aclareixin, molt contenta. Porque quiero aprender más de lo que no sé, porque estoy aburrida en casa, la verdad. Y nada, y hay que entretenerse y dice que no te acuestes sin saber algo nuevo. Y me gusta. I la idea amb aquest equipament i amb la resta de programes que estem posant també és donar la possibilitat a aquest Consòmnia, aquella Consòmnia, que tenen una tradició de treball amb col·lectius de persones amb discapacitat, pues, obrir possibilitats i sobretot facilitar l'ús que fan dels ordinadors i les TIC a aquestes persones.
últimament el que hem fet ha sigut reformar una miqueta el pla de formació, intentant oferir també cursos oberts a tota la població, però que puguin ser millor virtuals o autoformatius, més que res doncs, perquè molts cops ens trobem que hi ha molt poqueta gent, no?, que volen fer una cosa i d'aquesta manera igual doncs, la poden fer. Parlem de seguretat, estem parlant des d'un punt de vista de conscienciació d'hàbits i des d'un altre punt de vista estem parlant també de confiança en el tema de, per exemple, comerç electrònic, ús segur d'internet. Fa falta confiança, fa falta seguretat perquè la gent confiï en el comerç electrònic i en faci un ús més extensiu. I d'altra banda, sobretot en la part de més petits o de joves, fa falta una cultura de privacitat de les dades. Això també fa molt per poder fer currículums i poder avançar una mica més i estar més al dia també. Per buscar feina també va bé, perquè clar, tampoc en sabia com es feia i també això doncs, és un recurs més. Que tenia un nivell elevat, la guia se la saltava i deia, no, jo vaig directament a l'examen. I després, per temes de mecànica, fallaven preguntes. Llavors, és molt important que la gent s'ho miri, ja sigui al centre abans de la prova, o a casa seva, que també està penjada a la web. Japón es ver lo que sea por mediación de los correos que me envían con activo. Y claro, eso a mí me encanta. Y claro, cada vez que tengo un ratito, pues me meto en el ordenador. Pues mire, desde que soy ahora de un año parado ya, pues juego a la petanca. Y camino mucho y nada más. Mi tiempo libre pues es gimnasia e informática, que he estado allí en Pepe Ventura, donde Agustín ha estado un año aquí, luego vine aquí, un sitio en otro, el tiempo que pierdo. Cogí también informática porque no sabía nada en absoluto de informática, quizás por vergüenza de empezar a estudiar en la calle, ¿no? El que dirá no tan mayor ya empezando a estudiar informática. Y bueno, y aquí es pues se pierde mucho la vergüenza y empecé a
a estudiar y ahora, pues mira, pues me abro mis carpetitas, hago mis escritos. Planeta de Blogs es una arena que muestra información de otros blogs o webs de la xarxa Omnia o la xarxa.tic mitjançant una tecnología de sindicación de continguts que pueden ser fils RSS o Atom. Llavors, qualsevol web o blog que vulgui estar present al planeta s'ha de manifestar a l'oficina tècnica per afegir la seva direcció. Una comunitat virtual és una eina digital, ¿vale?, que ens permet trobar-nos, que permet que un conjunt de persones que estan treballant en diferents programes, ¿vale?, podem trobar-nos, ens podem conèixer, ens podem reconèixer i podem intercanviar coneixements, treballar conjuntament, enriquir la feina que estem fent al territori en compartint tots aquests recursos. Les activitats Òmnia són un recurs que intenta apropar propostes per als dinamitzadors i dinamitzadores i que intenten ser innovadores o un recurs didàctic. El que s'intenta tenir en compte cada cop més és que responguin a les necessitats dels propis dinamitzadors o fins i tot que reculli experiències que s'han dut a terme i que es poden fer extensibles a tota la xarxa, que és el que s'ha intentat treballar més aquest any. Ha estat tot un descobriment, per a mi ha estat una feina apassionant perquè no té fronteres, diguéssim, a nivell de contacte amb la gent, de possibilitat creativa, de fer coses, bueno, és molt ampla, és molt ampla i molt enriquidora, ho trobo una experiència fantàstica.